Després que ahir el conseller d'Educació confirmés que el tancament de les escoles s'allargaria, per poder tornar a veure aquestes imatges passarà més temps de l'esperat i del desitjat. Els xiquets i xiquetes acostumats a jugar pel carrer, anar a classe i a interactuar sense descans amb l'entorn, viuen amb el confinament, una difícil situació. És per això que des de l'Ajuntament d'Alcanar han organitzat el concurs Queda't a casa i deixa anar la imaginació. El concurs vol promoure activitats divertides i imaginatives que estimulen la creativitat i, sobretot, que ajuden a passar una bona estona. Està destinat al públic familiar i, sobretot, als xiquets i xiquetes d'Alcanar, les cases i Alcanar Platja. A l'acció local tenim l'obligació, a banda d'ajudar a fer complir aquestes indicacions de confinament, també a donar suport a aquelles persones, a aquelles famílies que estan a casa i, sobretot, als més menuts que pateixen en primera persona aquesta falta d'interacció social. Per això, des de l'Ajuntament d'Alcanar hem impulsat una nova iniciativa per a distraure els més menuts, també per a desvincular-los dels mitjans de comunicació i de les notícies que dia a dia van sorgint en relació al coronavirus. El concurs compta amb tres modalitats i es poden enviar els treballs fins al 5 d'abril. Les obres s'han d'enviar a la Biblioteca Trinitari Fabregat per correu electrònic o, si es prefereix, també es poden penjar directament a les xarxes socials de Facebook i Twitter amb l'etiqueta hashtag Queda't a casa concurs Alcanar. S'ha de citar també el compte de la biblioteca. Hem engegat una sèrie de concursos que tenen a veure en vídeos, fotos, dibuixos i també relats, que anirem pujant a les xarxes i que també s'aniran exposant al Canal Ràdio. Quan tot això s'acabe, farem una gran festa a la Biblioteca Trinitari Fabregat, als jardins, en tots els xiquets i xiquetes que han participat, en totes les famílies que han participat, per a celebrar que podem tornar a sortir al carrer, que podem tornar a fer la nostra vida normal i també per a entregar els premis, els obsequis, a aquelles persones que han protagonitzat els vídeos, els dibuixos i els relats més originals i més treballats. Amb la situació actual és important ajudar els infants a comprendre que les mesures que s'han pres són excepcionals i posen en joc els valors de la solidaritat i la responsabilitat col·lectiva. Es poden consultar les condicions completes del concurs a www.alcanar.cat.